observació. Nosaltres quan es va regular el de les associacions, això ja ho vam dir que no hi havia cap criteri per a donar les subvencions i ho vam tornar a dir quan vam aprovar els pressupostos aquest any. Jo, tot el que tu has dit, Joan, jo penso que és una mica hipotètic perquè hi ha associacions que tenen moltes despeses i que, clar, i les poden justificar. El que passa que no les justifiques, i parlo concretament amb una associació que estic jo, que és la de Tanis, ho conec realment, no tinc res a veure. I no dic que s'augmenti o no s'augmenti la subvenció, jo sol dic el que passa. Per exemple, nosaltres tenim unes despeses de 14 o 15.000 euros, però sols ens cal justificar 900, perquè la subvenció és de 900. Llavors no podeu saber exactament tampoc si realment les despeses que té cada... Tot i que tu fas un pressupost, no és fiable, entens? Jo penso que s'hauria d'agafar les associacions una per una, de tindre un contacte més directe, de veure què passa. Tu saps ara que s'ha d'assegurar els monitors, això comporta un 40% del sou que estem pagant, és a dir, que si a una persona li paguem 300 euros, doncs l'assegurança, totes les despeses ens deu de costar uns 140 euros ara, per dia, aproximadament, i llavors jo penso que s'hauria de parlar amb totes les associacions i fer una miqueta també de camàs, perquè hi ha associacions que... Jo no dic que cobrin massa, al contrari, jo penso que hi ha associacions que cobren poc, vull dir que els doneu poca subvenció, és la meva opinió aquí, jo penso que s'hauria de regular i que tothom sapigués per què se li dona aquella o l'altra, perquè aquí hi ha moltes crítiques i al final sempre són uns pocs que es queden amb poc, uns altres que es queden amb el que s'han de quedar, perquè jo estic d'acord que no em sembla malament 12.000, ni 6.000, ni 13.000 euros. El que em sembla que no és proporcional una amb l'altra. Fa criticar que les associacions l'aportació que fa l'Ajuntament amb les instal·lacions. Si que a Lleida, tots els equips que ocupen... Aquí tinc una discrepància amb el que vostè està dient, perquè hi ha una associació, que és l'associació de pàdel, que resulta que no li deixen les instal·lacions. I si les instal·lacions les vol, ha de pagar igual que els altres, 10 euros. Llavors penso que aquesta associació està completament discriminada. No ens deixen utilitzar les pistes de manera gratuïta com estan fent amb les altres associacions. Tinc constància, ho sé, i hem vingut a parlar diverses vegades amb el regidor d'Esports i de moment no els autoritzen a utilitzar les pistes com a totes les associacions. Per tant, aquí també tenim una discrepància. No ens costa que el registre de la Generalitat d'Associacions de l'Associació de Padres estigui inscrita. Perdona, està inscrita, van venir el president i membres de la Junta i és Associació de Tenis i Pàdel d'Alpicat. En tinc constància, si vols te portaré tota la documentació, està registrada a la Generalitat i està confirmada. Vull dir, per això van venir els membres de la Junta a parlar amb tu, o si no haguessin vingut, està registrada i van marxar molt decebuts perquè no els deixen utilitzar les pistes de tàdils i per contra tenim una empresa allí que està fent cursos de pàdel amb ànim de lucre i a més, que això no té res a veure l'Ajuntament, però que ho solto aquí perquè ho sé segur, aquesta empresa cobra amb negre. I no és una acusació, és una veritat, és veritat. Sí, i te ho dic per què. Perquè vam anar a informar-nos personalment i ens van dir que no passaven els rebuts pel banc, que no ens donarien el rebuig a mà, per tant, cobren negre, perquè si a mi no em donen un rebut, vol dir que aquests diners són a negre. És el que hi ha, i ho confirmo, i ho confirmo. No ho invento, no suposo, vull dir, no donen rebuts. Per tant, penso que estem afavorint amb una empresa que s'està lucrant i, en canvi, al club de pàdel no li estan deixant utilitzar les pistes de pàdel. Jo penso que això hauria de ser un replantejament de l'Ajuntament perquè és un greuge molt comparatiu a les altres associacions. Jo penso, Joan, que des d'aquest punt de vista tu i tot l'equip del govern us ho hauríem de replantejar. No és lògic el que esteu fent. I si vols tota la documentació te la donaré. Una pregunta més? Segurament vostè sap més que jo. No, ho sé. Jo no puc afirmar. Ho sé perquè estic a la Junta. Pot deixar acabar, sisplau, que jo l'he deixat acabar. Sí, té tota la raó. Segurament vostè sap més que jo. De totes maneres, vostè sap que quan vam començar el tema de les pistes del
pàdel, evidentment, jo que parlar en primera persona, perquè parlar en primera persona com a nosaltres, vostè s'hi va posar frontalment, i de fet aquí vam tindre una sèrie de debat perquè va dir que no era ni el moment, ni la manera, ni la forma, diners, etc. Quan vam agafar el tema del pàdel, vam dir que si una gestió que la faria directe a l'Ajuntament, perquè enteníem que era una font de finançament, ja que vostè sempre ens acusava que aquí hi havia una despesa, això, etc., a nivell econòmic. No posava, comentava. Comentava. Doncs, és una precisió. Doncs, vam agafar el criteri de que com que havia de ser un tema que era tan a nivell econòmic, tan deficitari, etc., doncs això ho portem a l'Ajuntament i resulta que la veritat és que ens va força bé. Sí que és veritat que hi ha un canvi de criteri perquè entenem que aquest esport entenem que és diferent als demés, potser pot estar d'acord o no, i a partir d'aquí, correcte, i a partir d'aquí ho fa l'Ajuntament, gestiona directament l'Ajuntament. O sigui, té les pistes, té els horaris i evidentment no és un esport gratuït, és un esport que val diners. És un concepte que tenim, potser és equivocat, no ho sé, sí que em consta que la gran majoria de gent que utilitza el servei n'està content, també em consta i ho reafirmo, tot i que sé que vostè sempre diu que això no funciona i que evidentment falten moltes coses i que... Deixa'm acabar, sisplau. I que falten moltes coses i que tot això ha estat tot molt mal portat i molt mal fet. Jo només me'n baso en una cosa, si vostè té la sort de passejar-se alguna estona per allà dalt, només miri una mica quin és el moviment d'esportistes a nivell d'aquest esport, del pàdel que ho utilitzen. Vull dir que llavors jo penso que les coses, evidentment, totes es poden millorar i aquí estem per això, per escoltar la gent i intentar millorar-ho i evidentment estem oberts a qualsevol tipus de cosa que no ens acusi i més en primera persona de que vostès quan veuen que fan ja una activitat, veuen que és una activitat que funciona, llavors automàticament tot el que era un problema després es pengen i volen portar a vostès el funcionament de les pròpies pistes i és una cosa que a mi de veritat que de vegades me costa una mica d'entendre i no tinc res en sentit. Vull fer per al·lusió. A veure, primer de tot, soc regidora de l'Ajuntament d'Alpicat i aleshores sempre he defensat, quan van fer les pistes de pàdel, de que era prioritari d'altres coses. Per tant, vaig votar en contra. Com a regidora d'Alpicat, jo vaig votar en contra. Perquè penso que hi ha d'altres coses en les que podríem invertir aquests diners. I si ara per ara, encara que estan funcionant les pistes de pàdel, tornaria a votar en contra. Perquè penso que hi ha d'altres coses més importants que les pistes de pàdel. Això com a regidora, deixem-ho aquí. Com a ciutadana, he de reconèixer que les pistes de pàdel funcionen, hi ha gent. I el que jo mai faré és dir, no aneu a jugar a tenis perquè jo vaig votar que no. No vaig jugar a pàdel perquè jo vaig votar que no. No. Jo com a regidora vaig votar que no. Jo com a ciutadana puc estar a favor de les pistes de pàdel i puc anar a jugar a pàdel. Aquest dret no me'l trau ningú. És diferent. Per tant, aquí hem de diferenciar les dues coses. Regidora i Anna Grinyó. Per tant, jo no he vingut mai a acusar-lo d'una cosa de que no funciona, que no sé què, no sé quantes. Jo l'únic que li estic dient el que hi ha. Vostè ens va dir que les pistes de pàdel les gestionava vostè directament. I això no és així. Les estan fent una empresa. Jo sol li dic això. Doncs aleshores anem un dia li proposo d'anar un dia al pavelló esportiu i mirarem el registre de totes les hores que estan donades i qui té prioritat i qui no té prioritat. Jo l'únic que li dic això, que el club de tenis va ser pàdel i tenis? Doncs sí, vam fer pàdel i tenis perquè pensem que és un esport que està molt vinculat. Si ara me digués tenis i bàsquet, diria, home, això sí que ho han fet per tocar els pebrots, però tenis i pàdel? No ha cap associació de pàdel aquí al Picat? Ho troba tan desaforat? Doncs jo penso que no.